Bon dia, cuquetes i cuquets. Benvingudes al Casal Popular Tío Cuc d'Alacant. Aquest espai que ara està tan buit és un lloc on ens dediquem a cuidar la nostra cultura. Ens agraden les rondalles, la música, les danses i tot allò que ve del poble, de les nostres arrels i que tant ens alegra l'ànima. També ens agrada molt cuidar de la nostra memòria, la nostra història. Els records són molt importants, cuquets i cuquetes. Cal recordar el nostre passat per a saber d'on venim. I com no, defensem i estimem moltíssim la nostra llengua, el valencià, la llengua dels nostres iaios i de les nostres iaies, que ens apropa als orígens i a la cultura del nostre poble. Molt bé, bonicos, esperem que tot vagi bé i que estigueu preparats i preparades per a passar-ho genial. Enguany, com que no podrem ajuntar-nos així al casal, no podrem celebrar el Cuquet Fest com ho hem fet en els darrers 3 anys. Però sense patir, cuquets i cuquetes, perquè vos proposem un viatge ple d'aventures i de sorpreses. Un viatge de la mà de la imaginació i d'uns amics molt especials, el Tío Cuc i el Cuquet. Vosaltres encara no els coneixeu. Vaig a cridar-lo. Tío Cuc, Cuquet! Ai, pareix que no em senten. Necessite que m'ajudeu. Segur que així no sí que apareixen. A la de 3 direm Tío Cuc, Cuquet! Vinga, esteu preparats i preparades? A la de 3, a la de 2, a la de 1... Tío Cuc, Cuquet! Mare meua! Ara segur que sí. Hola! Bon dia, cuquets i cuquetes! Bon dia, cuquets i cuquetes! Hola, Helena! Hola, Bon Helena! dia, bonicos! Que bé que heu vingut! Sí, molt contents! Avui comença el nostre viatge. Jo sóc el Tío Cuc i este és el meu net, el Cuquet. Hola, amics! Esteu preparats per a pujar al globus de la imaginació? Ai, em fa massa il·lusió! Ui, vaja, sembla que no. No, sembla que no. A veure, un poc més fort, que no ho sentim. Esteu preparats per a pujar al globus de la imaginació? Oh, sí! Ara sí! Bé, genial! Cuquets i cuquetes, avui el Tío Cuc i el Cuquet vos portaran de viatge per un enfilall de pobles i ciutats. Vos espera un camí ple de sorpreses. Ah, i teniu el vostre globus preparat? Sí, aquell que vàrem fer en el taller de l'altre dia. Uno com aquest. Mireu que fi i que bonic. Sí, com eixe cuqueta, molt bé. Si el voleu fer, el podeu veure en el nostre canal del Facebook i del YouTube, que és el taller d'aquesta setmana. I així tindreu uno tan fi i tan bonic com aquest. Però que si no el teniu, doncs no passa res de res, sols cal un poquet d'imaginació. Per a iniciar el compte enrere, començarem el superviatge. Contarem de 3 cap enrere, val? Així 3, 2, 1 i ens enlairarem, d'acord? Sí, ajudeu-nos a despegar. Vinga, 3, 2, 1... I ens enlairem! Bon viatge, Tío Cuc! Bon viatge, Cuquet! Adeu! Adéu, Helena! Pront ens veurem! Ai, iaio, estem volant per damunt dels núvols! Mira quina meravella! I quin airet més fresquet! Per què hem pujat tan amunt, iaio? Hem pujat tan amunt per poder veure-ho tot. Quan més et distancies, més menudet es veu tot i més abarca la vista. Fixeu-vos, cuquets, aquest és el País Valencià. Heu vist quin territori més llarg tenim? A la comarca de l'Alacantí, justament ací, es troba la nostra ciutat, Alacant. Cuquets i cuquetes, aquesta és la nostra ciutat, Alacant. Mireu allà baix la platja del Postiguet i el fabulós castell de Santa Bàrbara, al damunt del Benacantil. Fixeu-vos, la penya està fent el perfil de la cara del moro. A la nostra ciutat vam perdre molt de les nostres tradicions i a poc estem recuperant-ne algunes. Mireu, estos són els nanos i gegants,
i el seu ballet. I el ball de bastonets, mireu com dansen. Feia quasi més de 200 anys que no es ballava. La cultura popular està viva, es reinventa i ha d'estar en continu moviment. A Alacant també s'ha incorporat des de fa uns anys la moixeranga. Mireu, cuquets, torres humanes que s'enlairen i que es construïxen fent pinya, entre tots i totes a una. Als alacantins ens agrada molt la festa. Tenim les fogueres de Sant Joan, amb els seus monuments que es riuen de tot allò que no va bé. Sí, a les fogueres mengem bacores i coca amb tonyina i com bons valencians que som, cremem les coses velles i ho refem de nou. També tenim les fogueres combatives i populars. Es fa una foguera itinerant que roda per tota la ciutat i acaba cremant-se a la platja. Sí, la cremen els dimonis a la nit de Sant Joan. I Carnestoltes, la meua favorita, on l'humor i el foc inunden els nostres carrers. Que bonica és, Yayo, la millor terra del món. Sí, cuquet, així li diuen. Anem a visitar els primers artistes, els germans Barbini. Bon dia, cuquets i cuquetes! Així comença el vostre viatge. Em vaig a presentar. Jo sóc Jimmy Barbini, el germà gran dels germans Barbini, i començarem amb una mica de moviment circense. Whisk, glass, me, flonchi, fling, clang, clean, flow! Che, quins artistes estan fets els germans Barbini! Sí, tenen molt d'equilibri i coordinació. Mireu, cuquets, ara estem sobrevolant l'horta d'Alacant. Per ací, no massa lluny, viuen els nostres amics de la Ressonante Bassuband. Fan uns instruments molt curiosos. No són uns instruments normals i corrents. Ja ho veureu. Què fas, cuquet? A veuràs, Yayo. A veureu, amics. Cuquet el malabarista. I ale hop! Ai, cuquet, no! Ui! Ai! Ostres, però això d'on ha caigut? Caigut del cel. Perdona, Nata. Ei, Nora, no patisques.
Però si haveu vingut tots i totes! Quina alegria veure'ls! Mira, Ferran, I estan tant! ahí. Quant de temps, eh? Què tal? Que bé, che, que pena, quina llàstima que no anem a poder fer el festival aquest any ahí en el Casal, que tenim molts bons records d'aquest festival, Sí. d'aquest moment, així que vos enviem una salutació. Doncs, bueno, ja veiem que esteu de viatge amb el Cuquet i amb el tio Cuc, que bo, eh? Vaya personatges. Doncs haveu arribat a l'Horta d'Alacant, així on Resonante tenim la nostra casa i el nostre taller. Per si no ho sabíeu, nosaltres, Resonante, construïm instruments amb deixalles. I vos preguntareu per què? Doncs perquè ens agrada molt la música, moltíssim, i també perquè pensem que n'hi ha moltíssima brossa al nostre planeta i que necessitem fer alguna cosa per a canviar aquesta situació. Així que nosaltres construïm instruments amb deixalles per a deixar veure que hem de consumir només el que necessitem i de reutilitzar tot el que tenim al nostre voltant. Sí. Doncs ara vos convidem a construir el vostre propi instrument, és a dir, a convertir-vos en luthiers salvatges amb nosaltres, amb Resonante. Així que anem cap al taller. Anem! Bé, doncs ja estem a l'estudi taller de Resonante. I abans de començar a construir el nostre instrument, volíem ensenyar-vos les possibilitats que té construir instruments amb brossa. Bueno, ja haveu vist, ja haveu escoltat esta calimba tan preciosa que està feta amb una llanda. I esta flauta que està feta amb PVC. Però no només això, sinó que podríem fer-la fins amb un tub de cartró, d'estos del rotllo de paper de cuina que tenim a casa, i sonaria així. D'acord? I una altra cosa que podem fer a casa, amb un poc més de temps, és este zapalele. Aquest zapalele està fet amb una caixa de sabates, un tros de fusta i cordes de fil de pescar. Haveu vist que bé que sona? Està ben bonico. I si tenim molt de temps, que ara tenim tots molt de temps, també podem arribar a construir esta guitarra. Esta, suposo que tots, o això espere, que hàgiu vist este objecte avui almenys una vegada. Vaig a tocar-la, però ara notareu que no sonarà tant com l'altre instrument, perquè no té caixa de ressonància. Aleshores, el que fem perquè s'escolte és endollar-la així, al connector que l'hem posat, per a que poguérem tocar-lo i que s'escolte bé. I aquesta és la nostra guitarra caganyola. Què més tenim per així? A veure, cuquets i cuquetes. Este és un instrument super bonico, a mi m'encanta, es diu udu i és una passada perquè està fet amb paper. Vam fer un molde amb una pilota de platja i vam anar posant capes i capes de paper amb cola i aigua. I vam fer després quan vam terminar un forat i això sona així. Haveu vist? Té un so com d'aigua, no? Per això es diu udu, pel so que emet. Bueno, i ja, per a terminar, anem a ensenyar-vos dos instruments molt bonicos, però per això vaig a convidar a Ferran. I ell el va presentar. Hola. Què tens ahí, Ferran? Pues Instrument mira, és eixe? Així tenim un cordòfon, un instrument cordòfon, parlant tècnicament, i és un instrument que està fet en cordes de metal, són cordes de ferreteria, que les pots comprar en una ferreteria industrial i són molt, molt barates. Però tota la resta de l'instrument està fet, si vos fixeu, en una caixa de cava, una caixa que tenia 3 ampolles de cava, d'aquestes que es gasten tant en Nadal, i després això són peces que s'utilitzen en els prestatges, i doncs està afinat i imita un instrument per exemple, un instrument de Romania que es diu el címbalo, per exemple també un instrument de Madagascar que es diu la valija, o un instrument de Japó
que es diu el coto. Que fort. O la cítara, inclús. I sona aixina. Uau, és impressionant. I també modula el to amb la part que queda fora del pont. Que bonico. Doncs crec que lo millor seria ara que tocarem un poquet. Tu amb el binòfon i jo amb esta flauta de pan, que està feta amb tubs de PVC afinats pels seus propis tapons. Anem? Anem. Que bé, ens encanta moltíssim, ens agrada moltíssim fer música. Així que ja sabeu totes les possibilitats que tenim de fer instruments o qualsevol cosa amb la brossa. Perquè nosaltres, almenys, pensem que ens fa falta un canvi. No volem comprar coses que no necessitem, no volem plenar el planeta de brossa i ara, més que mai, necessitem fer un canvi, canviar els nostres hàbits, el nostre estil de vida, per a tindre i per a gaudir d'un món molt millor. Doncs amb aquest missatge tan important per a nosaltres, anem a passar, ara sí que sí, a construir el nostre instrument. Ara es veiem, cuquets. Hasta ara. Bé, doncs així tenim l'instrument que anem a construir. Com veieu, és molt fàcil, és molt senzill. És un tàper amb gomes d'estes dels ous i una llanda de tonyina per a tensar les gomes, d'acord? Aquest instrument el recorda molt a l'instrument que ha tocat Ferran abans, el binòfon, que està inspirat en un címbalo o en una cítara. També el recorda molt a un instrument africà, que és la kora, i a l'instrument japonès, que és el koto. I anem a ensenyar-vos els materials que necessitarem per a construir aquest instrument. Necessitarem un tàper, prou gran, si pot ser, perquè així la nostra caixa de ressonància serà molt bona. Necessitarem també una llanda de tonyina xicoteta. També ens serviria qualsevol objecte que poguérem utilitzar per a estirar les cordes, per a fer de cunya. I gometes, qualsevol tipus de goma ens servirà per al nostre instrument. Doncs el procediment és molt senzill. Estirarem la goma abans un poc, per a que no ens trenque. I la ficarem al tàper. Ja la tenim. La tenim així, veritat? Doncs a esta goma, per exemple, amb aquesta goma podem ja ficar la llanda. D'acord? Anem a estirar un poquet la goma i ficar la llanda. I així ja comença a sonar, És superbonico. Haveu vist? Anem a seguir el mateix esquema que amb aquest instrument, que amb aquest prototip. La llanda tindrà 4 gomes i per fora de la llanda posarem 2. Així que aquest és tot el procediment que utilitzarem per a fer el nostre instrument. Anirem donant de sí les gomes per a que no es trenquen. Si són molt xicotetes, doncs agafarem altres més grans, d'acord? Anirem posant fins a 6 gomes que tindran diferents sons cadascuna, d'acord? Vaig a posar una altra per a que vegeu la diferència de so segons la goma que utilitzem. Aneu d'anar amb cura que no es trenquen, sempre amb l'ajuda d'algú amb el que conviviu. Aixina. I estirant bé per a fer-la més greu, com per exemple ara, perquè estire
i la porte fins cap a dins del tàper. Ara sona més greu, o bé estirant cap a fora i portant el resto de la goma a fora del tàper i sonarà més agut. Així podem anar afinant les nostres gomes per a tocar aquest instrument tan bonico que encara no l'hem posat nom. Així que vosaltres podeu posar el nom que vulgueu. Tornem ara amb l'instrument, amb les 6 gomes i afinat. I així vos podem ensenyar com sona. Doncs ja tenim el nostre instrument preparat per a tocar i anem a fer una combinació molt especial amb el sapalele. Voleu escoltar-ho, a que sí? Molt bé, doncs ha sigut un plaer compartir amb vosaltres este ratet i espero que prompte ens veiem als carrers i podem jugar i que podrem reir i tocar aquests instruments que construirem. Així que moltes gràcies per tot i ens veiem molt prompte. Adeu, cuquets i cuquetes! Moltes gràcies, amics! Mira que bé se m'ha quedat. He fet una guitarra amb un tàper. Un tàper-tarra. O un guitar-tàper. Veges quin instrument tan bonic, senzill i tan bé que sona. Estos resonantes fan or d'allò que molts tirem a la brossa. Sempre que pugueu, reutilitzeu allò que ja no feu servir a casa i així estareu cuidant la nostra natura i el nostre planeta. Ja estem preparats per a la propera aventura. Anem a mirar el nostre mapa. Ara viatjarem fins a l'Alcúdia, un poble que és a prop de la ciutat de València, la comarca de la Ribera Alta. En aquest poble, la cultura popular i la llengua estan ben vives. Així són, sobretot, molt ballaorets. Mira, cuquet, el ball dels arquets, ball de bastonets, balls de nanos, el ball de la carxofa, les pastoretes. Mira com s'obri. I el ball dels negrets amb les seues construccions de torres humanes. I els tornejants, mira quina gràcia tenen. Cau la nit i ballen amb foc els seus dimonis. Fins i tot ballen tots junts. Danses entre les flames. Quina imatge tan preciosa! I mireu la seva horta, plena de vida, on creixen els famosos quequis. Què fan? No solteu els vostres instruments, que hem d'acompanyar un gran músic i amic, Dani Miquel. Obri els ulls, mira tot el que t'està envoltant. Això és important. Ei! Cuquets i cuquetes, com esteu? Soc Dani Miquel. M'acabo de pillar una cançó que estic composant. I així d'allà. Com va la marxa? Heu vist que neta està la natura? No n'hi ha ratlletes en el cel que deixen els avions, I els arbres respiren alegria. Així que, alegria! Anem a cantar! Ei, un moment. Repetiu en mi! Repetiu en mi! Repetiu amb mi! Un cel blau per sostre, un cel blau per sostre, un mar sovint tan serè, un mar sovint tan serè, un món redó i preciós, un món redó i preciós. Què més puc voler? Què més puc voler? Esta cançó, tan dolça i tan guapa, dedicada a tots els cuquets i les cuquetes.
un cel blau per sostre, un mar sovint tan serè, el món, un món redó i preciós. Què més puc voler? Dit en alt, i un cel blau per sostre, la mar, un mar sovint tan serè, el món, un món redó i preciós. Què més puc voler? A cantar i ballar, i un cel blau per sostre, pa-ra-pa-pa, un mar sovint tan serè, un món redó i preciós. Què més puc voler? Hi ha gent que sempre estarà cega, no vol saber res de ningú, n'hi ha de tot. Diuen que allò que fem no servirà per a res. Quin desastre! Altres busquen el camí fàcil. No n'hi ha. Bombes, diuen, les necessitem. Ni una! Qui pot destruir un bosc? En lo bonic que són els arbres. La natura no té preu a cantar. I un cel blau per sostre. Ahí va. Un mar sovint tan serè. Un món redó i preciós. Què més puc voler? I un cel blau per sostre, un mar sovint tan serè, un món redó i preciós. Què més puc voler? Aneu a dir-ho tots els xiquets i xiquetes, a pares i a les mares també. Aquesta és l'última oportunitat que tenim per compartir. Això és veritat, fills meus. Aneu a dir-ho tots els xiquets, als iaios i les iaies també, ai, els iaios i iaies. Aquesta és l'última oportunitat que tenim per compartir a ballar. I un cel blau per sostre, un mar sovint tan serè, un món redó i preciós, pa-ra-pa-pa, què més puc voler? I un cel blau per sostre, pa-ra-pa-pa, un mar sovint tan serè, un món redó i preciós. Fills meus, què més puc voler? Cuquets i cuquetes, Dani Miquel, i els vostres pares i les vostres mares, vos volem a totes i a tots. Això, no ho dubteu mai. Quines ganes tinc de menjar-vos i abraçar-vos. Adeu! Un cel blau per sostre, la, un man sovint tan serè. Què més podem voler? Quanta raó! Com diu Dani, mira, estem a soles al cel i pareix que la natura està reviscolant. Sí, que està tot verdet, sí. Ara anem cap a un lloc on saben estimar la terra i on la tracten molt bé. A més, allà sembla que hi ha molta màgia. Màgia? Quina emoció! Anem, iaio, anem! Seguim a prop de València, però ara mon anem cap a la comarca de l'Horta Nord, al poble de Vinalesa. A este poble tan menudet, l'horta és el més important. Als voltants, al barranc del Carraixet, es cultiva tota classe d'hortalisses i la més autèntica de totes, la xufa. Una horxateta, que bona! Un poble conscient del valor de la terra on hi havia una important fàbrica de la seda. Seda? De la que fan els cuquets? Sí, cuquets com tu. Va ser la primera fàbrica al País Valencià en donar feina a les dones. A Vinalesa, quan arriben les festes, fan unes calderes boníssimes. Ai, quina fam! Tu sempre tens gana, cuquet? En aquest raconet tan tranquil naix la màgia del nostre benvolgut Rubén Aparici. Hola, bon dia, cuquets i cuquetes, com esteu? Bé, que bé veure-vos així en Vinalesa, que em visiteu, moltíssimes gràcies per visitar-me. Espero que vos agradi el poble, té coses interessants.
i em fa molt feliç que em visiteu. Vinc a fer-vos un poc de màgia, soc Rubén Aparici, alguns se'n conegueu ja, que vaig estar allí fa poquet, i és que no me conegueu, ja som amics per tota la vida, d'acord? Rubén Aparici. I vull fer-vos un poc de màgia que no sol fer als espectacles, però que ara em dona l'oportunitat de tindre-vos tan propet i fer-vos-la. I és en cartes. Us avellís? Us avellís, sí o no? Val, vinga. És una baralla de pòquer, no importa, però és roja. Això sí que es veu, veritat? Es veu que la baralla és roja i que les cartes són de pòquer. Ja millor la càmera. Vale, aquestes són les cartes. Però el que importa és que la baralla és roja. Vaig a posar les cartes dins de les tots i vaig a deixar-les així momentàniament. La baralla és roja. I així tinc una baralla de color blau. La càmera, una baralla de color blau i també de pòquer. El que anem a fer és escollir dos cartes aleatòries. Aleshores, sense mirar, jo vaig a parar en un punt intermig, per exemple així, val? I jo vaig a veure la carta també, és el 10 de trèvol en aquest cas, d'acord? El 10 de trèvol, anem a deixar així de moment, i una altra, per exemple, sí? Esta vos agrada? Vinga, anem allà. Este és el 6 de rombos o el 6 de diamants, val? També anem a posar-la així. De totes aquestes cartes hem escollit dos. 6 de rombos i 10 de trèvols. Una part de la baralla blava i mira, no aparteu els ulls de les dues cartes i de la baralla roja, perquè va ser molt ràpid. Bé, sí. 1, 2, 3. Les cartes canvien de color i dins de la baralla que abans era tota roja, ara han d'haver dos cartes, aquí estan, una i dos cartes que tenen que correspondre amb el 10 de trèvol i el 6 de diamants. Què tal? Us ha agradat, cuquets i cuquetes? Espero que sí. No tinc l'oportunitat massa de fer cartes als espectacles i no volia deixar aquesta oportunitat per a fer-vos màgia en cartes, que m'agrada molt fer màgia en cartes. I per agrair-vos que esteu així en Vinalesa, havia pensat explicar-vos, fer-vos un número de màgia. Vos avellís? No us ha sentit bé. Vos avellís sí o no? Val. És un número de màgia que a mi m'agrada molt, vos el faig primer i després vos explique com es fa perquè el pugueu fer a casa, als amics, a la família o quan tornem al col·le, on siga, d'acord? Vinga, necessiteu una moneda xicoteta, així, per exemple, aquesta es veu bé, i un got d'aigua, un got d'aigua transparent. D'acord? De manera que si jo cobrís la moneda, d'esta manera es veu perfectament la moneda, sí? No sé si es veu bé o millor. Ahí està, perfecte. Vinga, anem allà. Vaig a fer desaparèixer la moneda amb l'ajuda del got i el moviment màgic. No parpeleixeu, eh? 1, 2, 3. I la moneda desapareix. Falta fer-la aparèixer, la de 3. 1, 2, 3. I la moneda torna a aparèixer. No torna a fer més ràpid encara, val? 1, 2, 3. La moneda desapareix i torna a aparèixer. Què tal? A què mola? Vinga, us vaig explicar com es fa, d'acord? Us vaig explicar la trampa i us vaig explicar com es podeu fabricar el que necessiteu per a fer este número de màgia. La moneda és una moneda normal que podeu gastar, està en concret de 2 cèntims, però podeu gastar d'euro o del que siga, val? I la trampa està en el got. El got no és un got normal, sinó que per la banda de baix està cobert de negre. Té una tapa que cobrís el got. Això s'ho podeu fabricar, de fet, si ho hagueu de fabricar vosaltres mateixa, heu d'agarrar una cartolina o una de tela negra i pegar-la baix del got. Negra si teniu un tapet
negre. Ara després vos explicaré què passa si no teniu un tapet, si no teniu ningú tapet negre. Vale? Hi ha una alternativa. Però anem a explicar-ho així. Vale? Aleshores, en el got cobrim l'obertura del got i simplement per cobrir la moneda va desaparèixer, va aparèixer que desapareix. Realment, esta tapa es confós en el fons i no desapareix. Així que és una cosa que es podeu fabricar vosaltres mateix i després fer-ho a classe, a casa, als amics, on vulgueu. Heu de practicar, això sí, el fer el moviment de la vegada. D'acord? Què passa si no teniu un tapet negre? Si no teniu un tapet negre, el que podeu fer és gastar un full de color blanc i gastar un got de color blanc. Aneu a veure que l'efecte és el mateix. Aquesta moneda desapareix. Si vols dir la veritat, inclús està més xulo blanc. Ja que us volia ensenyar este número de màgia que teniu que guardar el secret, això sí, val? Em guardareu el secret? Perfecte. Perquè sorprengueu als vostres amics i sacareu la moneda. Vos vaig a fer un número de màgia més, val? Vinga. Vaig a gastar més monedes, les monedes m'agraden molt també. Vaig a gastar aquestes 4 monedes, que són monedes grans de plata. Vaig a ensenyar-les per la càmera. Som 1, 2, 3 i 4 monedes. Si veuen bé perfecte. I la xicoteta al mig. La xicoteta va ser la important, d'acord? La xicoteta al mig. Heu d'estar molt atents. Vaig a agarrar les 2 monedes de la banda dreta, vaig a posar en la mà dreta. Les monedes de la banda esquerra vaig a posar-les en la mà esquerra. La xicoteta és l'important. On diríeu que està? En esta mà, a la vostra esquerra o a la vostra dreta. Si heu dit esta, heu encertat. Efectivament, així sols tinc les 2 monedes i ninguna altra més. I és així on tinc les 2 monedes grans i la xicoteta. No li perdeu de vista la xicoteta. I les 2 grans i 2 grans en l'esquerra. Vaig a posar esta mà baix, no per baix. I les monedes travessen la taula, que tenen totes. Ho repetim? Vinga, anem a repetir. Són 2 monedes a una banda, 2 monedes a una altra i una moneda xicoteta al mig. Les 2 monedes de la banda vostra esquerra, esta mà, així guarda. Les 2 monedes a l'esquerra. I així he fet abans una broma que és per a que no se sàpiga en quina mà està la moneda xicoteta. Després us vaig ensenyar que efectivament estava en esta mà, perquè en esta sols n'hi ha les 2 xicolines i és en esta on estan les 2 grans i la xicoteta. Vaig a fer el mateix, però ara no vaig a ficar la mà baix de la taula. Així de. Totes les monedes. Moltes gràcies, cuquets i cuquetes, per haver-me visitat així en Vinalesa. Espero tornar-vos a veure molt prompte. Esteu convidats sempre que vulgueu vindre al meu poble i espero poder anar jo a visitar-vos també, d'acord? Em despedim. Vos vull presentar al meu company de pis, d'acord? Crec que també vos vol saludar. Quina cosa? Mira, jo visc en este gordo. Este és el meu company de pis. Mira, estos són els cuquets, vos són. Digues adeu. Adeu, cuquets! Adeu! Vaja, si hem après amb Rubén. Iaio, vaig a fer estos trucs a tots els meus amics. Espera, iaio, que vull fer-te un truquet de màgia. A veuràs. Abacadabra, pota de cabra. Ha funcionat, ha funcionat. Tinc superpoders. Cuquet, què has fet? Però, Cuquet, i ara com tornarem a la nostra terreta?
En caldrà revertir la màgia. No patisques, iaio, que coses pitjors es han passat. O potser no. Ai, mare. Cuquets i cuquetes, anem a fer un descanset, a veure si solucionem aquest desastre. Aprofiteu aquesta pausa i ens veiem en 10 minutets, ací mateix. Ai, cuquet. Ai, ai, ai. Bon dia, amics i amigues! Benvinguts a viatjar! Amb les maletes plenes anem a comer...